Gràcies per venir. Llegirem el manifest de Sanitàries en Lluita. Un cop més, constatem com les retallades de sanitat semblen no tenir fi. El menyspreu cap als serveis públics s'ha instal·lat als despatxos dels nostres governants i ara ja, sense miraments, anuncien retallades en personal sanitari per aquest estiu. D'entrada, els primers sorpresos van ser els propis treballadors que anunciessin una cosa que passa cada any. Fa molts anys que ens autocobrim les vacances i que els estius són èpoques de descontrol. Malgrat tot, la notícia era que aquest any les retallades serien pitjor. Com si això no tingués sempre conseqüències que pagaran els usuaris, que veuran com es complica accedir al seu equip d'atenció primària, com augmenten les llistes d'espera o com són atesos per uns treballadors esgotats física i emocionalment, que també patim aquesta retallada. Amb augment de càrrega de treball, jornada doble i ambient caòtic als centres sense altres coses. Si volem ser eficaços davant d'aquesta nova etapa de retallades, necessitem unitat d'acció, tant treballadores com usuàries. Serà necessari que sindicats i diferents categories deixin de mirar-se al melic i siguin capaços de dur a terme accions conjuntes a la recerca d'aquells punts que els uneixen i deixant a un costat els que els separen. És per això que Sanitàries en Lluita convoquem a tots els treballadors de la sanitat. No. Avui vam convocar el dia 20 de juny, i convoquem avui a manifestar-nos junts, perquè si no estem junts no aconseguirem res. Ja serà difícil fer-ho junts, imagineu-me si cadascú tira per sota. Moltes gràcies.